Hola amics, què tal? Bon dia. Doncs aquí esmorzant una mica perquè avui us vull fer un vídeo de xarra sobre minimalisme. I bueno, doncs vaig esmorzar una miqueta i comencem, sí? Ja he esmorzat, a punt per començar. Un nou vídeo de xarra. Vull parlar del minimalisme perquè en aquest canal bàsicament parlem d'això. Encara que pujo vídeos de molts temes, tots tenen a veure amb el minimalisme. Perquè el minimalisme és un estil de vida que engloba totes les coses del dia, totes les facetes del dia les engloba. El minimalisme no és depurar. El minimalisme tampoc és tenir poques coses o viure amb escassetat. Jo ja porto 5 anys entenent què és el minimalisme i intentant portar-ho a la pràctica. M'està costant perquè el minimalisme és molt ampli. No es tracta, si només es tractés d'això, de depurar i de tenir poques coses, jo ja seria minimalista 100%, però no és el cas. Jo he arribat a la conclusió que això va molt més enllà. Sí que és veritat que jo vaig començar amb les depuracions i segueixo fent-les, però em vaig adonar que en altres àmbits de la vida, que no són les coses materials, també calia renovar-me. A partir d'aquest sentiment de voler treure coses de més de la meva vida, depurar, netejar, doncs em vaig adonar que allò és una cosa externa, no? Que el que em passava era que dins meu hi havia coses que no estaven com havien d'estar. Ara fa uns 3 anys vaig començar un curs de creixement personal, on molt a poc, que jo aquestes coses les faig a poc, no... Tot i que amb algunes decisions soc molt ràpida, hi ha altres que vaig molt a poc. I això, poquet a poquet, m'he anat coneixent a mi mateixa. I amb aquest coneixement he après el que vull, el que no vull a la meva vida. El que vull passa per tenir-ne cura. Quan tu vols una cosa, el que vols és tenir-ne cura i preservar-la. I el que no vols, l'has de deixar anar. I això és el més difícil. Jo per tenir-ne cura no tinc problema. M'agrada tenir cura de les persones, de les coses, fins i tot de mi mateixa. Però deixar anar coses és el més difícil per mi. I no només coses materials, sinó algunes situacions, persones, idees, somnis, a les que estic arrelada, com molts de vosaltres també, no? Són pensaments, idees, somnis que els tens des de fa molt temps, que són com objectius que vols aconseguir, però que si vas una mica més enllà te n'adones que realment no ho vols, sinó que són una mica fruit de l'educació que hem tingut, de les vivències que hem passat i algunes coses també de la societat en general que ens envolta i que ens les imposa. Vivim en societat i en comunitat i hi ha unes normes que és veritat que algunes no es poden saltar, però
jo crec que no totes s'han de portar a terme per molta norma que sigui. Jo sóc una mica antinorma. L'únic llindar o línia vermella que jo tinc amb una norma és que si al saltar-me una norma perjudico a una altra persona, no ho faré. Però si aquest de saltar-me una norma només em perjudica a mi, si és que algun dia em perjudica o m'afecta a mi, doncs si em ve de gust me la salto. I llavors, tot i tenint clar això, no sempre em trobo bé o còmode amb el que s'ha de fer o el que toca fer. M'he adonat que no sóc una persona tradicional, gens tradicional. Les tradicions fins i tot de vegades m'incomoden, tot i que si fan feliç algú que estimo, doncs les accepto, les respecto i les compleixo, per dir-ho d'alguna manera. Perquè, com us deia abans, del que vull a la meva vida haig de tenir cura. I per tenir-ne cura, el que s'ha de fer és ser tolerant i acceptar moltes coses que potser no t'agraden, no t'acaben de quadrar. Que no vol dir resignar-se. O sigui, resignar-se vol dir que ho acceptes però amb patiment, amb angústia, amb por, amb ràbia. No es tracta de resignar-se, es tracta d'acceptar-ho. Per tant, quan a vegades miro canals de minimalisme, a vegades m'ajuden a clarificar alguna idea, però d'altres em ratxinen. Jo pujo moltes activitats, pujo vídeos de moltes activitats que faig en el meu temps lliure, que ara per ara és tot, degut a la meva jubilació, i amb ells intento donar idees, compartir, donar idees a aquelles persones que es troben en el mateix moment que jo i que no treballen i que llavors la meva idea és que és millor utilitzar el temps amb algú profitós, que t'ompli, que t'agradi. Per tant, jo faig vídeos d'exercicis, de diversió, de cultura, de cura del cos, perquè no ens podem quedar davant de la tele asseguts tot el dia, ni tota la tarda. I no és perquè la tele a mi no m'agradi, a mi m'agraden coses de la tele, o no la vegi, també la miro, la tele. Però m'agraden alguns programes que a vegades no coincideixen amb un horari que jo tingui lliure, perquè si em quedo mirant aquell programa que m'agrada, possiblement o se'm fa molt tard a la nit, o no puc sortir perquè és al migdia tarda, i llavors no podria sortir. Per tant, el que estic acostumada molt a fer és a mirar-los a les plataformes de les mateixes televisions, que els pots recuperar més tard, i els miro en un altre moment. Un exemple seria la novel·la de la tarda. A mi m'agrada, hi ha una novel·la que m'agrada i la miro, sí, però no la miro a la tarda, perquè jo normalment a la tarda estic fent coses. I si em quedo mirant la novel·la ja no faig el que vull fer, perquè és una hora per mi molt dolenta. Per tant, jo ho deixo passar i llavors un moment que tingui lliure em poso tots els capítols de cop i m'hi estic una hora i mitja o 2 hores mirant i posant-me al dia. Una altra cosa són els cursos online, que et permeten formar-te en molts tipus de disciplines i que, sense moure't de casa, coses que et poden interessar. Jo faig escriptura creativa i faig el curs de creixement personal, tot i que també el curs aquest té algun dia presencial, però hi ha milers de cursos per fer, de tot tipus. Jo us aconsello, per exemple, la plataforma Domèstica,
que fa cursos de tota... Sí que són de pagament, però són de pagament és molt poc el que es paga i a més després ho tens i ho pots fer-ho al teu ritme i el tens guardat, vull dir, no es perd i són fabulosos, la majoria estan molt bé, són curtets, pràctics, estan molt bé. I crec que conèixer-te a tu mateix i créixer en el teu coneixement t'ajuda a clarificar idees. A clarificar idees i a prendre decisions. Perquè quan tu creixes, la ment també s'obre a altres experiències, a altres formes de fer, de pensar. Per tant, us convido a que us seguiu formant amb allò que us interessi, ja sigui decoració, plantes, cuina, pintura, no s'acaben les idees. El creixement personal també obre la ment a les relacions socials. Per tant, totes aquelles persones que ens trobem soles o ens hem trobat soles, que ens costa això, no? Compartir amb la gent, que ens hem quedat una mica aïllats per les circumstàncies, doncs jo crec que un bon curs de creixement personal ajuda. A mi em va ajudar el grup de vermut, però no perquè el grup de vermut jo no el vaig anar a buscar, el grup de vermut, perquè no sabia ni que existia, sinó que vaig tenir consciència de que existia per un anunci o... Llavors, clar, quan tu tens la ment oberta, aquestes coses et criden l'atenció, si no potser passen i no te n'adones. Per tant, vermut m'ha ajudat també a conèixer gent molt diversa i en aquest camí de gent molt diversa m'ha ajudat a saber la gent que m'interessa, la que no vull a la meva vida i a la vegada també potser a ser més tolerant amb algun tipus de persona que abans no ho era, a veure altres punts de vista i altres maneres de fer. Perquè a vegades ens tanquem amb nosaltres mateixos i pensem que el que nosaltres pensem i fem és el millor. I tot això crec que em dona una seguretat amb mi mateixa i m'ajuda a prendre decisions millors. Per tant, us convido també a fer-vos d'un grup social, vermut o un altre, perquè n'hi ha molts, i a compartir vivències amb gent que no coneixeu. Perquè, en definitiva, el minimalisme és viure millor, i ser feliç. Ser feliç amb el que tenim, no amb el que desitgem tenir, sinó amb el que tenim. I això no vol dir que no tinguem objectius o... Clar que hem de tenir objectius i tenir esperança i hem de tenir... però sempre dintre d'una mesura. En el canal també comparteixo el minimalisme dels objectes, fent depuracions, reestructurant la meva casa per aconseguir, en definitiva, un lloc de pau i de refugi. Amb aquesta xarra he volgut que veieu que tot està connectat. Que tot el que hi ha en el canal està connectat. Perquè algú m'ha comentat que no només parlo de minimalisme. I sí, jo parlo només de minimalisme. El que passa és que parlo des d'altres punts de vista, del dia a dia. I dia a dia vol dir pràctic, per això li vaig posar aquest nom al canal, no? Minimalisme pràctic, coses petites, coses del dia a dia. Intento portar una vida senzilla, amb bones vivències que m'ajudin a sentir-me feliç i a suportar o superar, no tant suportar, més superar els cops durs que et porta la vida. Alguns em diuen que això és fortalesa, que sóc forta. No crec que sigui forta. Jo crec que això és amor per la vida. M'agrada molt viure. Llavors això m'ajuda
entomar les coses que dins d'aquesta vida no m'agraden, perquè n'hi ha moltes més que sí que m'agraden. Us convido a subscriure-us al canal, a donar-li un like i ens veiem en el proper vídeo.